Aquest divendres hem despertat amb una avaria en el sistema de comunicacions d'Adif que ha comportat 3 hores d'aturada del servei. La incidència s'ha detectat a primera hora del matí i ha provocat l'aturada de trens de rodalies, regionals i llarga distància de tota Catalunya. Només circulaven les vies d'alta velocitat. Renfe ha demanat als usuaris que es desplacessin en mitjans de transport alternatius. En el cas de les Terres de l'Ebre, un tren que anava de Vinaròs a Barcelona l'han fet per a Tortosa. El servei s'ha restablert uns minuts després de les 8 del matí, primer a l'estació de França de Barcelona i després al servei ferroviari de la resta de la xarxa de Catalunya. El sistema informàtic que ha fallat està en ús des del 2015, quan es va substituir per l'anterior que ja havia fallat en altres ocasions. Durant les hores que els trens han deixat de funcionar, Renfe no ha fet cap previsió de quan es restabliria el servei.